Hola a tothom. En aquest vídeo parlarem d'una connexió important entre el pulmó i el cor, entre la pneumònia, una infecció respiratòria que pot ser molt greu, i el risc cardiovascular, un conjunt de patologies relacionades amb el sistema circulatori que poden ser tan o més greus que la pneumònia. La pneumònia i el cor estan més connectats del que mai hauríeu imaginat. És un autèntic cercle viciós que volem entendre i trencar amb projectes com el Homilang, del qual us vull parlar avui. Jo soc la doctora Laia Fernández Barat i, si m'ho permeteu, us explicaré unes quantes coses sobre què sabem i com investiguem el que no sabem d'aquesta relació entre el pulmó i el cor. La pneumònia és més freqüent del que penseu. A Espanya, cada any la pateixen entre 1 i 2 persones per cada 1.000 habitants. Fins a un 40% han d'ingressar a l'hospital i en els casos més greus és necessari l'ingrés a la unitat de cures intensives, les conegudes UCIs. Als hospitals, la pneumònia és un problema especialment important. Em refereixo a la pneumònia hospitalària, que representa prop d'una de cada 5 infeccions que apareixen durant l'ingrés. La pneumònia és la infecció hospitalària que causa una major mortalitat, especialment a les UCIs. És a dir, la pneumònia és una de les infeccions més comunes i més greus als hospitals. I com veurem, té un impacte directe sobre el cor. Després d'una infecció greu, el risc de patir un problema cardiovascular es dispara. Sabem que durant el primer mes després d'una pneumònia, el risc d'infart pot multiplicar-se fins a 4 vegades. I no només és un efecte immediat. Alguns estudis mostren que l'excés de risc d'infart, ictus o insuficiència cardíaca pot persistir fins a 10 anys després d'haver passat la malaltia pulmonar. A l'hospital, entre 10 i un 30% dels pacients amb pneumònia comunitària pateixen complicacions cardiovasculars mentre estan ingressats, com ara arrítmies, insuficiència cardíaca o trombosis. Aquestes complicacions s'associen amb una mortalitat més alta i una recuperació més difícil. La relació, però, no és d'un sol sentit. Les persones que ja tenen una malaltia cardiovascular prèvia, com una insuficiència cardíaca o una cardiopatia isquèmica, també tenen més probabilitats d'acabar patint una pneumònia i d'evolucionar pitjor quan la contrauen. Aquesta relació fa temps que és ben coneguda. Nombrosos estudis observacionals descriuen els riscos creuats entre els dos tipus de malalties. Per exemple, sabem que la inflamació sistèmica que es produeix durant una pneumònia pot desestabilitzar les plaques d'ateroma a les artèries coronàries, provocant-ne la ruptura i desencadenant un infart. També s'ha observat que la pneumònia pot activar de manera exagerada la coagulació i les plaquetes, facilitant la formació de trombes. Això explicaria per què alguns pacients amb pneumònia pateixen trombosis venoses o fins i tot ictus. Com veieu, tot i que tenim molta informació, encara ens falten eines per prevenir i gestionar tots aquests riscos. Ens cal un coneixement més íntim per abordar-los millor a la pràctica clínica. Aquí és on hi entra la recerca translacional que fem a l'IDIVAPS. La recerca translacional és aquella que connecta els descobriments científics bàsics amb les decisions que pren el personal mèdic per gestionar millor els seus pacients. Perseguim millorar la pràctica clínica amb el coneixement que generem a laboratoris com aquest, on estem ara mateix i que coordino. Però què cal per trobar solucions innovadores, a més de talent, unes instal·lacions punteres i poca mandra per treballar? Diners. Aquí és on hi entra la competició d'alt nivell per obtenir finançament públic i també privat, per exemple de la indústria. Avui ens centrarem en el projecte europeu Homiland, que està coordinat des de França per la Universitat de Nantes, el professor Antoine Roquilly, i com a socis d'aquest consorci europeu, nosaltres participem en 3 paquets de treball del projecte. Participem en un estudi observacional amb pacients que compleixen uns requisits i volen formar part de l'estudi. Amb el seu historial clínic i mostres podem estudiar les interaccions entre la pneumònia i la malaltia cardiovascular. És important dir que aquest estudi observacional el coordina una institució grega que també és soci del consorci i que els pacients es seguiran fins a 3 anys, la qual cosa, us podeu imaginar, implica un desplegament important de recursos. En segon lloc, el nostre grup és conegut a nivell mundial per tenir un model porcí de pneumònia greu. A l'estabulari de la Facultat de Medicina, on estem ara mateix, a la Universitat de Barcelona, hi tenim una UCI d'animal gran, en aquest cas de porcs. Amb aquest equipament únic hi podem explorar els millors tractaments per la pneumònia greu i també estudiar l'efecte cardiovascular de la pneumònia, com és el cas del projecte que us explico avui. Aquest model animal està molt regulat a nivell ètic per tal de complir el que es coneix com a les 3 Rs, que vol dir reemplaçar,
utilitzar altres mètodes que no impliquen animals sempre que sigui possible, reduir, que vol dir utilitzar el mínim nombre d'animals per obtenir resultats vàlids i estadísticament significatius, i refinar, que vol dir optimitzar les tècniques per assegurar el benestar animal durant tota l'experimentació. Finalment, per fer difusió de les aportacions científiques i clíniques del Consorci Homilang, nosaltres mateixos coordinem la comunicació del projecte, i aquest és un dels motius pels quals estic celebrant avui la nit de la recerca amb vosaltres. Però parlem-ne. Què és un projecte europeu? La Comissió Europea, després d'un extens procés d'avaluació fet per un panell d'experts, decideix quins projectes d'excel·lència destaquen entre els altres per ser finançats. No només la idea és avaluada, sinó també l'experiència de l'equip, el programa de treball que es presenta, l'impacte que tindran els resultats i el pressupost, entre d'altres aspectes. Homilang ha rebut un finançament de 7 milions d'euros que s'han d'executar amb una durada de 5 anys, del 2024 fins al 2028. Us podeu imaginar que aconseguir un projecte d'aquest és un procés llarg i complex que implica molta feina de moltes persones i, a sobre, té un risc elevat de no ser concedit perquè la competició és ferotge. Tanmateix, quan el projecte és concedit, la satisfacció és gran perquè el finançament és generós. Però la feina a fer és enorme i cal justificar-la periòdicament a la Comissió Europea, que fa un seguiment exhaustiu per assegurar-se que els diners es destinen a allò que s'ha dit i que s'aconsegueix el que s'ha promès. Permeteu-me dir-vos que a vegades els científics ens preguntem si es fa el mateix seguiment rigorós en altres àmbits del finançament públic. Cal dissenyar un full de ruta detallat, amb unes probabilitats raonables d'èxit que s'ha d'explicar amb tot luxe de detalls. També cal reunir un consorci amb una trajectòria contrastada. Homilang reuneix 8 institucions punteres de 6 països de la Comissió Europea i cadascuna aporta una peça clau al projecte. Al meu grup hi tenim un coneixement profund sobre com es desenvolupa la pneumònia i com combatre-la amb una perspectiva holística. I és que al grup l'integrem professionals d'àmbits molt diversos, com ara personal mèdic de pneumologia, d'anestèsia i d'UCI, infermeria, fisioteràpia, biologia, veterinària, biotecnologia, bioinformàtica i estadística. Tots compartim els mateixos objectius. I també tenim els laboratoris i les instal·lacions necessàries per formar part dels assaigs clínics que han de millorar com gestionem les malalties de les que estem parlant. Altres institucions tenen un major coneixement de la malaltia cardiovascular o connexions industrials que permetran convertir els descobriments del projecte en productes reals que millorin la gestió del pacient. Junts construïm una maquinària molt potent que aplicarà les darreres tècniques i estratègies a dilucidar els detalls de la relació entre la pneumònia i el risc cardiovascular. I aquesta és una de les claus del projecte. Aplicarem tècniques punteres per acabar d'identificar les peces d'aquest puzzle tan complex. Hem dissenyat una sèrie d'experiments i assaigs clínics que validaran l'aplicabilitat de les nostres hipòtesis. El que fa únic el projecte Homilang és que combina la millor recerca bàsica amb una mirada clínica molt pràctica. D'entrada, estem identificant diferents tipus de pneumònia per entendre per què alguns pacients es recuperen bé i d'altres acaben amb complicacions cardiovasculars greus. Ho fem amb tècniques de nova generació, que ens permeten estudiar de manera fina el comportament de les defenses de cada pacient. També fem anàlisis de metagenòmiques del microbioma respiratori. Així veurem com canvien les comunitats de microorganismes dels pulmons i quin paper juguen en la recuperació o en el risc de nous problemes cardíacs. Amb aquestes dades estem desenvolupant biomarcadors que ajudin a predir qui tindrà més risc de complicacions i qui no tant. Per entendre bé els mecanismes, treballem amb models animals i teixits cultivats al laboratori. En condicions experimentals controlades, veiem les causes i els efectes amb molt més detall del que és possible als hospitals. Al mateix temps, estudiem l'epidemiologia dels esdeveniments cardiovasculars després d'una pneumònia. Fins i tot, analitzem el seu impacte econòmic sobre els sistemes de salut i la societat. I com no podia ser d'una altra manera, també hi entren en joc les eines d'intel·ligència artificial. Amb elles integrarem milions de dades per descobrir patrons invisibles a simple vista. Tot això convergeix en una fita molt ambiciosa, posar en marxa assaigs clínics internacionals que validaran si aquestes descobertes es poden traduir en noves eines predictives i tractaments personalitzats. El projecte va començar el 2024 i encara ens queda un bon camí per recórrer. Si voleu saber com acaba, podeu descobrir-ne més detalls al web que teniu en pantalla. Amb una mica de sort, tindrem bones notícies per compartir en breu. Espero haver-vos convençut que la relació entre la pneumònia i el risc cardiovascular
és un aspecte rellevant de la pràctica clínica que calia investigar més a fons. I confio que us hauré convençut també que el projecte Homiland està en bones mans. El lema del nostre grup de recerca és «Fem recerca perquè ens preocupem per tu». Fer recerca puntera requereix un gran esforç, una gran especialització i grans dosis de paciència. Amb tot això i una mica de fortuna, seguirem fent possible una millor atenció mèdica. Moltes gràcies per la vostra atenció.